Orografia aèria. En l'aire hi ha muntanyes i altiplans, amb les seves baldanes sotsavencs vessants. Els núvols les remunten i senyeixen, no pugen dalt dels pics. I per això mai no veiem el cim dels gasos, ens pensem que no tenen escaires. Quelcom semblant és el que passa amb l'ànima. Molt poca gent veu bé la seva geografia, desconeixen les bretxes i les grutes, s'arrisquen a volar per l'ànima d'algú com si fos una planura esfèrica. De res serveix advertir que la cosa és complexa a qui l'ha volgut simple. Tot i que és simple, verament. El cel té esquena i només vol que algú vulgui gratar-li quan li fan pessigolles els àngels amb les ales. Per poder fer-ho cal aprendre a veure'ls i per tal de veure'ls cal aprendre a estimar. Per estimar no cal aprendre a aprendre i és de fet molt millor no saber